Bon dia a totes i a tots. Anem a començar en el plenari d'avui, en el que l'únic punt de l'ordre del dia és l'aprovació de les últimes actes abans de la Constitució de la nova corporació, el 15 del 6 de gener. Hi ha una qüestió a matisar respecte a les actes? Pues ja que pregunto, si el Partit Popular les aprova, només matisar una cosa, en castellà estan perfectes i en valencià hi ha algun error de transcripció. Des de dir majors fica grans, però no passa res. El Partit Popular sí que ha parlat més després en castellà. Jo ja, com faig teràpia, ja procuraré no entrar-hi a aquestes motivacions gramaticals que crec que no es corresponen a nosaltres. Moltes gràcies. Passem a votació de les actes. Vaig a favor. I ara sí, moltíssimes gràcies a totes i a tots per haver prestat la dedicació de tant de temps a esta corporació. I avui volia agrair a Jorge, que no pot estar tan bé, i sobretot a les dos membres de l'equip de govern que no continuaran de regidores. La veritat que més enllà de la tasca, més enllà de les discussions, que són totalment normals, i més enllà de tota la feina que s'hagi pogut fer o que no s'hagi pogut arribar a fer, crec que el més important de tot és que sempre tinguem el component humà que se'ns queda ahí, que evidentment que puguem mantenir aquestes bones relacions tot el temps que sigui possible. Moltíssimes gràcies. Passa la sessió. Jo també vull agrair als regidors del Partit Popular. No té la paraula, senyora Penedès. Disculpem. Disculpem, he fet un agraïment i ja està. Moltíssimes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies a tots. Salsa la sessió.